Fa 100 anys, el programa de la Festa Major del Pla, pel dia 14 d'agost de 1920, anunciava, per les 6 de la tarda, solemnial i alegre arribada d'una comparsa composta de 10 nanos, ricament abillats, els quals, acompanyats de les típiques gralles, després de retre homenatge a les autoritats, alegraran els carrers de la vila amb la seva gatzara. Celebrem, doncs, el centenari dels capgrossos del nostre poble. Les 5 parelles que formen el català i la catalana, el valencià i la valenciana, el manyo i la manya, el cucut i el patufet, i el cavaller i la dama, que la tradició popular coneix com el senyor i la senyora Trencs. És justament gràcies al senyor Joan Trencs que el 1917 la fàbrica tèxtil es va instal·lar al nostre poble i en va canviar la seva història. Diuen que va ser a la tertúlia de Cal Tenda, on va néixer la idea dels capgrossos entre el senyor Trencs, el rector Eugeni Soldevila i el farmacèutic Pau Solanes. Els van fabricar a Barcelona, a la botiga El Ingenio, però no els va pagar del tot la fàbrica. Així doncs, hem de recordar també totes les treballadores i els treballadors que van aportar una part del seu sou durant 13 setmanes per a poder comprar aquests personatges. Moltes gràcies a tots ells i també a totes les persones que els han donat vida, que els han tingut cura i que els han empès a sortir al carrer.